Chiquis, torna-te! I és que ara sí ja sabem els 18 concursants que estaran en la gala 0 d'este dilluns, que per cert, vaja, dos superprogramons de càsting s'han marcat. OT, eixe format que ja vos dic que ha fet història en majúscules en la història de la televisió d'este país. I antes de que torne la locura i tornem a viure por i para Santa Noemi, perquè això passarà ja a partir de la meva agenda a prendre pel cul, vull que analitzem per què este format ha aconseguit en la seva història clavar-se tan dins de la societat i veure quins són els reptes que té ara, al 2023, per tornar-ho a fer, perquè sé que dilluns veuràs la gala, però això també ho has de veure. 21 d'octubre de 2001, dia en roig marcat en la història d'este país. ¿Per qué Nayote? Buenas noches y bienvenidos a Operación Triunfo, un proyecto fantástico, emocionante, musical en directo. Un format creat per Toni Cruz i germans Mainat, vamos, per Yes Music. Televisió Espanyola aposta per este format amb l'objectiu de triar el pròxim representant d'Eurovisió. Pasó Rosa, pasó España como un ciclón. I vaja, OT va més enllà convertint-se en tot un fenomen social sense precedents. ¿Cuánta gente no sigue de Almería? Había chavalas con pintado mi nombre en la frente. ¡Esto es la hostia! I per cert, avui no seré sol. Contaré amb l'ajuda de Nadia Alonso, professora de l'UPV, experta en consum audiovisual, televisió, xarxes socials, que gràcies als seus estudis, la seva experiència, té coses molt interessants que contar-nos. Una de les qüestions més importants d'aquest tipus de format és el càsting. Quiero presentarles a nuestros 16 protagonistas de Operación Triunfo. ¡Ahí los tenemos! Què va passar? Que van fer un càsting molt bo. Así que enhorabuena a los que han hecho el casting. En un nivell que no era tan alt com es passaria després. Però aconseguia que t'identificares amb elles i ells d'una manera o d'una altra, no? I sempre s'ha dit que la paraula que descriu aquesta generació és innocència, és el que eren els 16 concursants que van entrar a este format, que ben bé no sabien on anaven, uns concursants que a dia d'avui segur que tots encara recordem, que encara estan molt presents i, per cert, jo no confio en ningú que no s'hagi de dir de carrerilla l'ordre d'expulsats de UT1. I just un any abans d'esa revolució aterrava Gran Hermano a Espanya. Bienvenidos, como les decía, a la vida en directo. Un format que incorporava la convivència 24 hores a la televisió. I OT va veure molt d'este èxit, incorporant-lo al món del talent musical, un univers que encara estava per explotar. Van fer una cosa que no s'havia fet abans en televisió, que va ser crear un canal temàtic centrat en eixa part de la convivència, que a més era de pagament per a canal satèl·lite digital. Pensa que l'ecosistema mediàtic era molt diferent al d'ara. Hay sexo en la academia. I a més van crear un portal, o n'hi havia un portal que era Portal Mix, i se reunien ahí per a xerrar, i després la gent votava per SMS. I d'aquesta forma, Rosa, Bisbal, Xenoa, Núria van començar a ser part de les famílies d'Espanya. Van entrar gràcies a la televisió, a tots els menjadors. I també entraven altres coses com el merchant i els famosos discos. Tots aquests factors combinats van aconseguir un èxit sense precedents. La última gala va ser un dels programes més vistos en la història de la televisió. Va ser molt novedós, va ser el primer concurs d'aquestes característiques. Allò era una locura. Parece que lo hemos soñado. Com una pel·lícula. Operació Triunfo va anar cap a baix. Des del meu punt de vista i en els estudis que s'han fet al respecte, es concluís que al final el format com que s'havia esgotat un poc. Me gusta sonreír y canto para contagiarme alegría a todo el mundo. També havien sorgit altres formats de característiques semblants, ja no era tan original, ja no era tan novedós. També és una època en la que tenim més oferta televisiva i bé, i al final en 2011 s'acaba i torna en 2017, però torna d'una manera molt interessant perquè en 2016, en octubre, Televisió Espanyola fa El Reencuentro. A motiu del 15è aniversari d'OT, els 16 concursants d'eixa primera edició es reunien per gravar una sèrie documental i fer un gran concert al Palau Sant Jordi i l'espurna d'OT torna als mitjans. A més està eixa relació de Bisbal-Xenoa, no? I estem veient-lo ara, no? Que sí. A Bisbal, on va, li pregunten què ha passat, a ella li pregunten el documental de Bisbal perquè no és Xenoa. Hi ha molta expectació i quan se fa el reencuentro pareix que està tot el món esperant a veure com se saluden, què passa, on s'assenten, com s'assenten i, òbviament, que ha sigut de la vida dels demés. I això funciona molt bé.
a nivell d'audiència en televisió espanyola. Renaix aquest fenomen fandom en xarxes socials, es desborda, sobretot quan passa el tema de la cobra. Vamos a hablar de lo que no quieres. I Televisió Espanyola, després de l'èxit del Reencuentro, anuncia que al 2017 torna OT. Muy buenas noches, ¿cómo estáis en casa? ¿Todo preparado por allí? Comença un càsting que trencarà rècords. Molt encertat. Así que enhorabuena a los que han hecho el casting. No és tant com en 2001, perquè aquestes persones ja són músics, ja se dediquen a la música d'una manera un poc més professional, ja han estudiat. Ja ho diuen, ja 16 almas y un sueño. Mil historias que contar. Elles i ells són la clau de la tornada d'OT al 2017, este gran càsting. Però el que realment va fer que este format tornara a fer història en la televisió va ser un equip de community managers que poquet a poquet van anar revolucionant este format. Les persones de 2001 ja s'han fet més majors i la intenció o l'objectiu és captar al públic jove. Tenen un perfil, clar, molt més tecnològic, per exemple. És una gent que a la televisió, si no té una cita, no l'encén. Són persones molt digitals, que ja tenen xarxes socials, que ja consumeixen els formats audiovisuals d'una altra manera. Hola, me llamo Amaya. OT, per primera vegada i de forma totalment revolucionària, ara era totalment gratuït per al fan. Es va crear la famosa aplicació que tantes vegades va col·lapsar i va ser drama nacional, això, on podies votar de forma totalment gratuïta, sense pagar. I a banda, el canal 24 hores se n'anava a YouTube, emetent-se totalment de forma oberta. El que fan molt bé és crear xarxes socials per a tots els concursants, per a que un equip de communities difundira les coses que passaven allí. I OT ja no era una cosa només del dilluns de nit, era un no parar de continguts. Al final, del que es tracta és de donar a la gent el que vol, i és estar en contacte amb el programa, estar en contacte amb el que passa ahí, estar en contacte amb les persones que participen ahí, perquè és la manera en la que se relacionen, no?, amb el món. I això també implica que no siguin els mateixos continguts en totes les plataformes, sinó triar on s'emitisque, on ficar-lo altre, per a fer arribar el format a casa i a les persones, encara que no fores fan. Los fans de OT no son fans, sino que son expertos. Al final el contingut està arribant sense que tu el busques. Sí, efectivament. I tot i que no fores fan, te puc assegurar que sabies perfectament qui era Maya, qui era Alfred, qui era Aitana, què passava entre ells, què cantaven, qui anava a l'acadèmia i qui era l'expulsat, perquè OT estava a tot arreu. I si parlem d'audiència, va haver molta audiència, o un índex molt alt d'audiència de persones joves que estaven mirant les gales en directe a través de la televisió. Al final, la gala és lineal. O sigui, tu has d'estar el dilluns a les 10 de la nit, m'és igual, davant de la tele o davant de YouTube. Que és quan passen les coses importants. Por favor. Amaya de... I OT aconsegueix portar tot este públic jove altra vegada al consum lineal de televisió, i més a Televisió Espanyola, una cadena que en aquest moment havia perdut per complet a aquesta generació. I a més, OT tornava a plena estat. I es fan 2 edicions més a la 1. Una pandèmia passa pel mig. Radio Televisión Española y Yes Music han decidido conjuntamente el cierre temporal de la Academia de Operación Triunfo. I després d'uns anys sense OT, Yes Music anuncia que torna. I comencen les apostes de quilòmetres. L'ecosistema mediàtic evoluciona molt ràpidament, i més ara en tots els avanços tecnològics. Alexa, enciende la luz del plato, por favor. Has de saber on estàs, has de saber en el que comptes, i has de saber com arribar a les persones, al teu públic objectiu, i també a la resta de públic si és el que t'interessa. I sorpresa, OT salta a les plataformes. Una vez más, Operación Triunfo va a hacer historia, porque es el primer programa de entretenimiento de esta ambición, con un diario en directo, que se hace en una plataforma de streaming en todo el mundo. És una cosa molt novedosa i això comportarà un canvi, no?, en la manera d'abordar aquest tipus de programes, perquè ara estan competint amb televisió lineal, estan competint amb plataformes. I ara ja coneixem els presentadors. Venga, lo voy a hacer yo, ¿vale? Amb Cheno al frente, perquè així som xenoistes. A vibrar muy alto.
por favor. El profesorat, el jurat... Lo que mola de esto es que tenemos delante gente muy joven, más allá de las voces, con un sueño. Diuen Coté torna, com sempre, però com mai. I ara ja amb un càsting que ja coneixem. Hay una cola que tela, pero ven con quien quieras. Es que yo insistís molt que una de les coses més importants és el càsting. ¡La pegatina! Y me pongo ping-pong. Así que enhorabuena a los que han hecho el casting. Y les persones que están al front. Yo lloraba mucho en mi casa cuando lo veía, ahora a lo mejor también lloro aquí con vosotros. Y el primer és posar a Chenoa de presentadora, que és una persona que serà més o menys volguda, però és una persona que genera expectació. Tengo una pregunta para la Chenoa. Va dirigida a Chenoa. Y la otra pregunta es para Chenoa. Vale, que contesten primero ellos. També per temes personals, en fi, que estan passant coses ahí. Yo voy a cantar en alguna gala. I com podeu veure, el consum d'audiovisual canvia per moments. IoT, en la seva història, ha sabut renaixer i oferir l'experiència de sempre, adaptada al llenguatge i als mitjans de cada moment, però mai perdent la seva essència. Eixa és la màgia d'IoT. Fa 5 o 10 anys ens hagueren dit que anàvem a pagar per veure contingut com ara i hagueren dit que no. Estem acostumats a televisió en obert sense pagar, excepte a principis dels 90, que ja va sorgir Canal Plus. Va començar a introduir aquesta filosofia d'abonar-se a un canal per veure determinats continguts que en aquell moment eren sobretot cinema i esports, i futbol. Hi ha hagut una progressió a poc d'aquesta filosofia de pagar per veure algo que a tu t'interessa i fer una subscripció, però no només està passant en televisió, en les plataformes, està passant en el món del podcast, està passant amb els audiollibres, estem assumint que realment... Que la cultura té un cost. Efectivament, però això evoluciona molt ràpid i igual d'ací 2 mesos tornem a parlar i estem parlant, no sé, una cosa no completament diferent, però... I com funcionarà esta nova temporada és la pregunta, pues jo què sé. Ganes n'hi ha i mal no pinta. Però això és una cosa que encara està per veure. I vamos, ja te dic jo que a este canal ho comentarem, perquè si tinc que soltar tota la merda d'OT que tinc almacenada a este cabet, el 24 hores d'OT se me queda curt.